figura número 5, la desplegada, és representativa de totes les moixerangues del país. M'han dit des de la colla de la moixeranga de Can de Túria i agraïm a gent del Camp de Morvedre i al Camp de Blanc i els de València, que també van de blanc. Per tant, la darrera figura, la desplegada, una de les més representatives de totes les moixerangues del País Valencià. Què fes foto? Estàs fent desenflàs. Estàs fent desenflàs. Estàs gravant-la. ¿Va o no va? Us recordem que a les 10 l'Aljama i a les 11 Eulàlia Rurana. A les 11 Eulàlia Rurana i a les 12 l'Aljama. Llegiu el programa. Ja estic filmant.